Sí. Quería preguntar si que tengo la percepción de que el fenómeno religioso está mucho más presente en Estados Unidos que en Europa, como en el espacio público al menos. Si tiene alguna explicación de ese fenómeno. ¿Por qué es tan importante en Estados Unidos el fenómeno religioso? La religiosidad. Hay una explicación histórica muy clara, que es definitiva para mí, que es que quienes fundaron los Estados Unidos fueron minorías religiosas, que habían padecido en su propia piel la persecución y las consecuencias dramáticas de la persecución. Confiscación de bienes, tortura y muerte. Y las minorías religiosas se ocuparon de hacer un Estado, un gobierno, la primera esmena a la Constitució americana preserva la llibertat religiosa, que per a ells és sagrada. És a dir, si tu parles amb polítics americans, el primer element dels Estats Units són dos, jo diria, la llibertat d'expressió i la llibertat de religió. Perquè, clar, si mires la història de les primeres constitucions prèvia a la Constitució, la de Virgínia, la de Filadèlfia, les primeres constitucions són constitucions elaborades per quàquers. Quàquers. Els quàquers tenen un llibre sobre les persecucions que han patit, on expliquen les tortures que van sofrir a Anglaterra i als Estats Units quan van arribar els primers colons. Clar, un que ha patit la persecució, que ha vist com mataven els seus fills, com mataven el seu cosí, a son pare, té un interès de fer un estat que li garanteixi que no el mataran per raons de creença o de convicció. A Europa ha passat igual, A Europa la llibertat religiosa també ve de les guerres de religió europees, però és que als Estats Units el van fundar els perseguits. M'explico, aquí va haver el Cuius Regius, la religió de cada rei, va haver un pacte en un cert moment que és un arreglo passatger, però la Constitució americana, la Declaració Universal de Drets del Ciutadà de la Revolució Francesa preserven la llibertat de l'individu de creença i de convicció. Als Estats Units és clar que és això el motiu. I després que el Tribunal Suprem dels Estats Units sempre ha tingut molt present aquest aspecte respecte a les minories religioses, i ho ha preservat molt, i ho ha curat, ha tingut molta cura d'aquest aspecte en totes les seves sentències. Fins i tot quan ha fet alguna que derrapava una mica, de seguida corregeixen i tornen a la primera esmena i a la bona interpretació de la primera esmena. No? Hi ha un llibre molt interessant en aquest sentit, que és d'una jueva, passa que no recordaré el nom, que es diu, va venir aquí a Barcelona fa poc, ara no recordo el nom, però que es titula Llibertat de consciència, el llibre. Però no recordo l'autora, però va venir fa poc aquí, jueva americana, professora d'universitat, que va escriure un llibre sobre la història de la llibertat de consciència dels Estats Units, que explica molt bé això. Alguna altra intervenció? Sí, ho apropo. Moltes gràcies. Gràcies per la iniciativa, em trobo fantàstica. Soc en Joan Cendres, soc mediador. Em dedico al treball i la gestió en conflictes des de molts àmbits. La meva projecció és cap a tots els conflictes de la comunitat. Encara que estic treballant en una altra cosa, estic treballant a la Generalitat en aquest moment, amb altres temes. I, clar, quan us heu quedat, senyor Torredeflot, diu, això de la mediació ja no sé si podrem parlar-ne. Li demano que me'n parli una miqueta, perquè el que... sí que vinc aquí una mica a buscar alguna resposta a temes importants que m'he trobat i em trobo amb la meva feina, no? És la mediació per conflictes de veïns, en general, de comunitat, en els quals el factor religiós és un factor que es sobreposa sobre tot, i la dificultat que pot tenir el mediador és arribar a allò, al comú. Clar, perquè si ens anem davant d'una mediació, qualsevol estereotip, qualsevol etiqueta, el que fa és fer impenetrable el diàleg, pot arribar a paralitzar-lo. I una mica des de la meva ignorància venia a buscar aquí què és allò comú, diguéssim, parlant des de les religions, què és allò que és el comú de les religions, perquè trobant aquest punt comú es pot accedir a la persona i a través de la persona,
Llavors sí que podem arribar a formular solucions i acords. No sé si m'explico massa, perquè és un tema que realment em preocupa molt. Si podeu donar alguna petita pista. Alguna petita pista. Hi ha un article al llibre blanc de la mediació que vaig fer jo mateix i que explica en detall el que és la mediació interreligiosa, en detall. Vull dir, però per apuntar alguna cosa així, ara breument, diria que a veure, a nivell genèric ja hi ha un cert consens que ha estat fruit també de totes les plataformes de diàleg interreligiós de tot el món, i ja fa molts anys que hi ha diàleg interreligiós, hi ha un cert consens amb el reglador de la moral, que és comú a totes les religions, no, amb la seva formulació negativa, no en la positiva. La formulació positiva no és comuna, la negativa és diferent. No facis als altres allò que no vulguis que et facin a tu. Això és comú en tots els llibres sagrats i en tots els mestres religiosos, tots, la majoria, vull dir, sempre hi ha algun que està sonat, perquè també amb això hi ha patologies en tots els àmbits i també en la religió. Però això és comú. Després hi ha també comú alguns elements que he apuntat en la primera part de l'exposició quan parlava del que és el nucli de la religió, l'experiència religiosa. Això hi ha una certa estructura comuna, l'estructura comuna, que és una estructura, si vols tu, d'esquelet, però que és comuna a totes les religions. En totes les religions hi ha l'aspecte de sensibilitat, l'aspecte intel·lectual i l'aspecte espiritual. Vull dir, això, o si vols tu, coneixement, l'amor i l'acció desinteressada. Això hi és en totes les religions, per tant, això és comú. Però després hi ha, a banda del comú genèric, que és aquest que he apuntat, hi ha el comú específic de cada situació, que aquest es construeix a través de la mediació concreta sobre el terreny en cada context, espai-temps. Si jo estic en un barri de Badalona, a Sant Roc he de construir el comú denominador, o els espais comuns, que els líders religiosos, els representants religiosos, els líders espirituals del barri de Sant Roc vulguin consensuar. I a vegades tens sorpreses amb això. Perquè és curiós, perquè en aquests casos et trobes sorpreses que tu, els líders religiosos internacionals, mai haurien consensuat algun aspecte comú, però a Sant Roc sí que hi ha aquell aspecte comú. I això és meravellós, perquè fa possible consensos que si ho haguessin de fer els teòlegs o els líders institucionals mundials no hi arribarien mai, però a Sant Roc o a Salt o al barri de la mina és possible aquest consens amb aquells, però has de parlar amb cada un dels líders religiosos, els has de seure en una taula, els has de conèixer, s'ha de crear una generació de confiança amb aquests líders religiosos, i que basada en el crèdit personal del mediador, però també en el crèdit institucional de la institució que fa la mediació. Si pot ser una institució que no sigui religiosa, perquè llavors formaria part d'una de les confessions, que sigui laica però d'una laïcitat positiva, oberta a la diversitat religiosa, que la respecti, que l'estimi, que tingui empatia, que respecti els drets humans, que faci els drets humans com a pilar. Després, aquí hi ha molts més elements. Jo només vull subratllar un altre element. Utilitzar el discurs religiós propi per arribar a compromisos ètics comuns. És a dir, m'explico, jo no puc anar amb un musulmà pakistanès normal, del monton, mig, no li puc anar a argumentar amb els drets humans perquè no me'l reconeix. Ho sento, però això és un fet. Algú ho havia de dir, no? Això no el reconeix. En canvi, si jo li utilitzo l'Alcorà o els hadits o algun mestre espiritual musulmà significatiu per a ell per defensar la mateixa idea que defensen els drets humans, ell fa el pont des d'aquest Alcorà, des d'aquests hadits o des d'aquest mestre espiritual cap als drets humans, i llavors m'acaba reconeixent els drets humans. Però això s'ha de fer des d'un treball de proximitat. Això no es pot fer des d'una acadèmia. I aquest és el problema i el desafiament de la mediació interreligiosa. O la mediació utilitzant elements de la religió, utilitzant els recursos de la religió. Perquè la religió, i acabo aquí, la religió té immensos recursos de mediació. A dins de la pròpia tradició religiosa hi ha grans recursos de mediació. I és una llàstima que no s'aprofitin. Però no em refereixo només als líders religiosos, em refereixo als llibres sagrats de les religions, a l'espiritualitat de les religions. Un musulmà normal, estàndard, que sigui profundament religiós, és
un conciliador natural buscarà la pau i la conciliació naturalment, perquè l'Alcorà li diu, perquè els hadits li diu, i ell medita i prega l'Alcorà i els hadits, i ho medita en silenci a casa seva i amb la família i a la mesquita. Per tant, ell procurarà la mediació sempre que pugui i reconeixerà quan vingui un mediador intercultural, reconeixerà de seguida la bona actitud d'aquest mediador des del seu Alcorà, des dels seus hadits. Interrompint les intervencions, això no significa que s'acabin, sinó que donem ara la paraula al president de l'Audiència Provincial de Lleida, i després, quan hagi acabat, recuperem el diàleg obert a tots dos. Pregunta a tots dos, perquè ja els he sentit. Els he sentit a tots dos. A mi em sembla que, bueno, com ha acabat el magistrat Segura, realment... Perdó, s'apropi el micro, sí, perquè... Realment no... partim de la necessitat d'arribar a un consens, perquè la realitat que vivim és aquesta, més enllà del que ens agradi o no ens agradi, vivim en un món on tindrem veïns d'altres confessions religioses i tindrem que trobar la manera de poder tirar endavant amb aquesta diversitat religiosa. També és cert que jo crec que quan arribem a un tribunal per una qüestió religiosa vol dir que hem fracassat com a societat. Vull dir que ja no hauríem d'arribar aquí. Hauríem de poder quedar-nos en aquella fase de mediació que no tinguéssim que arribar al tribunal. Quan arribem al tribunal, malament, vol dir que no hem sigut capaços de poder fer això. Trobo molt interessant el que ha dit de la simbologia religiosa, perquè realment és un problema que ens trobem cada dia, però... Ja, ens trobem, per exemple, que normalment el tema del vel islàmic es converteix en un tema de primera pàgina, quan en realitat les nostres àvies també portaven un mocador al cap, però quan ho fa una noia musulmana ens estirem dels cabells, ens sembla una cosa gravíssima i ens sembla quasi un atac a la nostra integritat. Una altra cosa és el burca, on evidentment no es pot identificar una persona o no sé què. Jo sóc antropòleg. Des de l'antropologia veiem que molts cops, avui dia, qui està portant el vel islàmic no són justament les senyores més tradicionals musulmanes, sinó que són noies joves de París, que potser el que estan intentant reivindicar amb el mocador és la seva identitat com a musulmanes. I són noies que nosaltres diríem universitàries i perfectament cultes i no són cap ignorant. Però creem un debat i un problema grossíssim de que aquelles noies portin un mocador al cap. Que ho fan per complaure el seu pare, que hauríem de veure si realment ho fan perquè elles volen o per complaure el seu pare. Ho hauríem de veure, però bueno, jo per complaure el meu pare també portava la faldilla una mica més llarga del que m'hagués agradat i era per complaure'l, no havia una llei tampoc que m'obligués a anar amb una mida de faldilla, però per complaure el meu pare ho feia. És molt complicat, no? És molt complicat, però realment si no arribem des de societat abans d'arribar a una instància jurídica a poder portar aquest tema d'alguna manera, malament anirem, perquè aquest és un tema que va més i tal com ha explicat vostè amb aquest anàlisi, és això. A més, hi ha un rearmament religiós, jo diria, per totes bandes, perquè evidentment quan una religió fa un moviment, l'altra en fa un altre i estem en una carrera aquí d'aviam qui arribem més tard. També per part dels ateus. Hi ha un cert fonamentalisme laic també, no? Molt beligerant. Vull dir que aquí estem en una carrera lletja, no? Si no acabem de trobar la manera de fer això. La mediació és la pregunta que tenia, no? Que m'interessa molt a mi el tema de la mediació i no he llegit el seu llibre, però ja li dic que ho faré. Però, per exemple, vaig obrir el tema de la mediació penal l'altre dia i vaig veure que els mediadors eren psicòlegs, advocats, treballadors socials, que ja em sembla bé, però bueno, que estem
parlant de persones que normalment els seus coneixements i el seu objecte d'estudi són individus, no hi ha antropòlegs, no podia ser un antropòleg un mediador. O sigui, no està contemplat, amb el registre de mediadors no està contemplat, han de ser gent col·legiada al col·legi. Llavors estem partint, que deia aquella persona que preguntava, no? Deia, què faig jo davant? Aviam, és que potser el perfil que dèieu de mediador, de qui tenia que ser, home, té que ser algú que realment tracti i entengui aquesta diversitat religiosa amb autèntic respecte. Que no vol dir ni que ho comparteixi, ni que sigui creient, però que realment vegi, quan va mediar amb una comunitat, amb igualtat de condicions, la família musulmana, que la família sud-americana, que la família evangelista, i jo diria que amb uns certs coneixements també d'aquelles comunitats amb quines variants es mouen. Mentre intentem tractar el tema sempre des del nostre punt de vista, fracassarem, perquè estarem, no? Estarem enfrontant punts, i el fet de que siguem majoritaris no ens ajudarà, o sigui, no arribarem a un enteniment, arribarem a una imposició, i les imposicions sempre són dolentes perquè acaben sortint malament. Vull dir, si la mediació té un èxit, és que aquelles dues parts, quan veiem la mediació penal amb un tema d'una comunitat, etc., veiem que realment es resolen, perquè per una vegada acaben entenent que han de resoldre aquells problemes que tenen, han de trobar la manera, i per altres vegades es tenen un esquema que seguir. Si no, dos dies després hi haurà una denúncia nova de la veïna del segon que va passant no sé què, això ho veiem en judicis de faltes constantment. No? Val la pena, jo crec, apostar per aquesta via. Val la pena apostar per aquesta via perquè és que ens queden poques vies més. Si no, serà un no acabar, d'anar legislant, denunciant, mitjans de comunicació pel mig interessats segons la ideologia de torn, i poc resoldrem, no? Això és, bueno, una mica el meu punt de vista des de l'antropologia, que crec que és un punt de vista que hauria d'estar, culpa dels antropòlegs, probablement, que són molt outsiders i nosaltres estem fora i estem per sobre de... però que realment és un punt de vista que em penso que hauríem de tindre en compte amb aquesta visió multidisciplinar, que evidentment és un problema multidisciplinar, i contra més punts de vista tinguem, millor anirem, no? Si em permet, amb el tema del vel, és veritat que les solucions són diverses. A França i a Turquia, al ser països laics, és de no passar ni una. Bueno, a França hi ha una llei que prohibeix qualsevol tipus de simbologia religiosa ostensible, des del vel islàmic, la kippa o les creus de grans dimensions. Però això va ser arrel d'una llei del 2004. Èxit? Doncs han aconseguit un èxit perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans ha dit que, bueno, havent-hi una regulació i reconeixent la seva evolució o el seu fonament laicista, doncs li han donat la raó per resoldre aquesta qüestió, que no vol dir resoldre el problema, i amb això estic absolutament d'acord. Jo crec que aquests moviments d'ús, de no donar cap tipus de sortida, de posar amb algú entre l'espasa i la paret, que és el que dona lloc a aquest tipus de situacions. En aquest cas seran dos nenes d'11 i 12 anys que per fer educació física anaven amb el vel i les van fer fora del col·legi i van tenir que cursar la seva educació a distància. Van acabar. Però jo imagino aquestes dos nenes ara, no? Quin és el seu sentiment? I aquest sentiment normalment es multiplica. I el fet multiplicador és el de ells són el meu enemic a batre i jo estic a l'altra banda. Realment, no és la millor manera. Clar, que ho digui un jutge és una mica com reconèixer la inutilitat del sistema. Però bueno, jo com també soc muntanyer, també és la seducció de lo inútil, no? El pujar un cim i ja mira vostè què és. Però bueno, la nostra feina és també donar una resposta mínimament civilitzada a certs tipus de conflicte. Però des de llavors no resolem ni molt menys els problemes. Els problemes, quan són d'aquesta mena, queden enquistats i no es resolen amb una resolució judicial.
Sí, per completar el que deies, hi ha un tema que ara és molt clar. Moltes comunitats musulmanes ara estan vivint una permanent i sistemàtica situació de ressentiment contra Occident aquí, perquè les mesquites, els oratoris, estan sent sabotejats sistemàticament. Hi ha molts polítics locals que fan cas de les pressions dels veïns en contra del dret a tenir un lloc de culte digne. I aquests musulmans, en lloc de denunciar, nosaltres els hem dit sovint, denuncieu. Ells no denuncien per por. Per por i falta de confiança en el sistema. I per por a les represàlies de l'Ajuntament, a les represàlies de la comunitat. Clar, aquesta por, com deia ell, es passa de pares a fills i a nets. Això és una bomba de rellotgeria. Una comunitat que viu instal·lada amb la por, que se sap víctima de la discriminació sistemàtica, que sap que aquesta discriminació es basa en lleis que la protegeixen però que no es poden implementar perquè ningú té el valor de denunciar la injustícia. Això, a veure, jo crec que tothom, societat civil, administració pública, tothom hi hem de posar mà amb això, perquè bé, ara molt bé, molt contents tots, no passa res, els musulmans callats, però no estan callats. Estan en una filosofia del martiri, del ressentiment, de l'espera que ja vindran temps millors, però no els hem convençut. I sobretot tenen una idea de que el sistema no funciona perquè com que no... És un sistema de discriminació per ells. Aquesta és la percepció que ells tenen. I no dic que tinguin raó ni que no, perquè jo crec que ells haurien de denunciar, Estic convençut que haurien de denunciar i guanyarien, perquè altres comunitats amb llocs de culte han denunciat, per exemple els Filadèlfia, els gitanos de Filadèlfia, els hi va tancar el lloc de culte en un barri de Madrid, van denunciar, van guanyar i van tenir que tornar a obrir el lloc de culte. Però els musulmans no volen denunciar, tenen por a denunciar. Imagineu-vos això, l'atmosfera que respira a les llars, a les mesquites, i això és real avui en dia. Amb l'agravant que aquí a Catalunya hi ha un nombre considerable, no vull dir el tant percent, que el sé, però no el vull dir per no assustar, de musulmans salafistes que són fonamentalistes. I aquests els hi va de conya, perdoneu l'expressió, que passi això, perquè això reforça el seu discurs antioccidental. No tenen massa fe amb el seu sistema judicial, no? I el que estàs comentant, aquests protestants gitanos, però que darrere hi ha el protestantisme, doncs hi ha una influència nord-americana important i tal, doncs tenen confiança en arribar a justícia, mentre que els musulmans, la majoria de països, no tenen masses garanties i ells tenen una altra manera d'arreglar les coses. Aquest és el tema, no? Però jo diria que els musulmans creuen, pel que he parlat ja amb els líders musulmans, creuen en la justícia. El que no creuen és en el que passarà després de la sentència. És a dir, ells estan segurs que podrien arribar a guanyar el joc, sobretot perquè tenen exemples d'altres comunitats que ho han aconseguit. Però ells pensen, bueno, encara que guanyi, què passarà l'endemà amb els veïns, què passarà l'endemà amb les altres comunitats, què passarà l'endemà amb l'Ajuntament? Home, esclar, és que si demanen permís per construir una mesquita, recullen els diners, ho fan tot com ho han de fer, i els diuen no, no ho podeu fer, doncs pensen, home, la que ho fem, clar, és que, no? Sí. És bastant normal. No? Que... Alguna altra idea? Sí. Bona tarda. Gràcies per l'exposició, perquè realment el tema és molt interessant. Soc Magda Bes, jutgessa de pau, també secretària general dels jutges de pau de Catalunya. I últimament aquestes consultes de situacions amb problemes d'aquest tipus ens n'arriben moltes més. Per tant, vol dir que tot això està en un moment de molta pujada. No estic massa d'acord amb el que plantejàvem. No sé jo, dels 898 jutges de pau que som a Catalunya, quants poden ser antropòlegs en la seva època professional, no ho sé. Però sí que a nivell, tant del com el company Joan Cendra, que he sentit que feia l'exposició, tant la mediació com la conciliació
Nosaltres, per descomptat, els judicis de faltes que fem, ja sabem tots els que podem fer. Però a nivell de consulta o a nivell de mediació, que no la fem tant perquè la derivem tant a justícia amb ells o al Col·legi d'Advocats, que ara també hi ha aquest departament de mediació, sí que tenem aquestes consultes de conciliació o donar-los o encarrilar-los cap a on poden trobar solucions. Però moltes vegades jo crec que no tenim prou informació nosaltres, els que intentem orientar els altres companys que necessiten fer la consulta, a on? Com exposaves molt bé, que hi ha jurisprudència amb tot això, jo moltes vegades no sé com buscar aquesta informació. No ho tinc clar de com els haig d'orientar. Quan ens facin preguntes puntuals d'aquesta convivència difícil, hi ha alguna cosa que em pugueu dir a on puguem nosaltres orientar-nos millor per fer-ho bé dins del que puguem? A mi m'encantaria tindre la solució, però és que no la tinc ni per mi. No la tinc ni per mi. Perquè és veritat que és una matèria complexa. Molt complexa. Estem en un moment també de crispació. Abans s'ha comentat, no només són els moviments religiosos, també hi ha els moviments ateus. L'any passat va haver un pronunciament, una petició per fer una manifestació d'una associació atea el dia del Dijous Sant a Madrid, i s'emparava amb el seu dret a la manifestació. Es va denegar perquè la seva finalitat era de contradir o provocar la celebració de la professió de Dijous Sant a Madrid. No és fàcil trobar una solució. Jo crec que l'únic que podem trobar són referents, que de fet el dret és buscar uns referents, uns punts cardinals, on sabem cap a on hem d'anar i cap a on estem traspassant el que constitueix la legalitat. Però fora d'això, doncs, és pràcticament impossible. Cada cas és cada cas i cada circumstància és el que puguem donar a nosaltres la solució. Però nosaltres tampoc podem donar més solucions que la que ens pertoca. Hi ha uns altres àmbits, està el poder polític, està el poder social també de la societat, el de les associacions, els que tenen que exigir als polítics, o tenen que exigir als polítics determinats canvis legislatius per resoldre aquest tipus de situacions. Però nosaltres el que podem fer és jutjar en cada cas en concret. Això moltes vegades no dona la solució. Jo demanaria llavors al senyor Hernández que potser seria un tema important en un futur de poder tenir en compte, perquè, no sé, els jutges de pau que venim aquí a intentar formar-nos tot el que ens caldria i que moltes vegades no arribem a poder-ho assumir, doncs potser seria un tema que, com que és una cosa que va a més, tinguem-ho present per un futur tenir més informació sobre això. Des de la dificultat que per al representant de l'Oïssa jo ja havia pres nota, com a mínim penso, aquí està també la Montse, que per tant serà la que jo li faré encàrrec, i tenim aquí la Susana i la Cinta, ja s'encarregaran, com a mínim és debatre aquest tema conjuntament amb vostè. Segurament no aportarem moltes solucions, algunes potser que sí, però penso que si ens apropem, com ha dit el president de l'Audiència, a una definició que mai serà exacta dels límits d'allò que podem fer i no podem fer, com a mínim que no ens orienti, haurem guanyat. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo ja m'apunto com una obligació a complir. Alguna intervenció més? Sí. És una pregunta para los dos ponentes. Era si la sociedad multicultural o una sociedad multireligiosa, me da igual, en este caso multireligiosa, implica que haya que modificar los límites de la libertad de expresión. Son los límites de la libertad de expresión. La libertad de expresión, como todo derecho fundamental, tiene límites. Los ponemos en nuestras sociedades democráticas, con unos valores. Fundamentalmente protegemos derechos humanos. Tenemos más o menos claro el concepto de los derechos humanos. Pero nos encontramos con que han venido otros que tienen otros conceptos de vida. A mí me preocupaba lo que decía, me ha parecido muy interesante, pero me ha dejado un poco preocupado lo que decía el doctor Torre de Flo cuando decía que los derechos humanos no es un espacio
en que con un Pakistán medio puedas entablar o buscar puntos comunes. Lo comparto, me parece absolutamente real, pero el problema está en dónde buscar los límites, por ejemplo, de la libertad de expresión, cuando ahora en nuestras sociedades tenemos otros valores. Eso significa que tenemos que restringir nuestros derechos fundamentales. No lo sé, ¿eh? O sea, con todo este follón que se ha organizado con la famoso film, con las caricaturas nuevamente publicadas en París, tengo mis dudas. Si ese fenómeno significa, oiga, repensar los límites, para no atacar algo que otros consideran altamente sagrado, ¿no? Tengo mis límites. Y entonces no lo sé si tenemos que seguir defendiendo unos límites como los que teníamos, o esta situación nueva ha modificado no solo en nuestras sociedades, sino en un mundo muy global, ¿no? A ver, la pregunta es muy interesante. Yo personalmente pienso que, primero, los musulmanes que han protestado contra este film son muy pocos. Es un 0,001% de todo el conjunto de los musulmanes. Es como... esto vaya por delante. Pero además, habría que tener en cuenta que la libertad de expresión tiene que tener límites desde todas las culturas, esto, ¿eh? Y uno de los límites puede ser, en esto el Islam nos puede aportar también una solución a todas las culturas, el Islam. El Islam dice que cuando tú tienes intención de ofender, entonces hay ofensa. Si tú haces unas caricaturas de Mahoma, pero no tienes intención de ofender, no ofendes. Pero si tú tienes la intención expresa de causar daño y herir al musulmán, entonces sí que hay que... O sea, el mismo hecho, depende de la intencionalidad, puede variar el juicio que se emita sobre ese hecho. Yo creo que la libertad de expresión, como libertad de expresión, está bien, pero la libertad de expresión para hacer daño y para generar odio tendría que tener un límite. Tendría que tener un límite. Pero en relación a cualquier creencia, ¿eh? Igual que si los creyentes quieren ofender a los ateos y buscan aquello que duele más, para provocar, ¿no? Como decíamos ahora, para provocar... Yo creo que esto tendría que tener un límite y que la legislación tiene que ir... Por eso me parece bien lo que Naciones Unidas ahora apunta, de encontrar una manera de definir la no... O sea, no, que no se incite al odio. Que lo que tú hagas, puedes ser libre de expresar lo que quieras, pero no para generar odio. Tú puedes decir lo que quieras sobre lo que quieras, pero no para generar odio. Que tu finalidad no sea generar odio. Ahora, si haces una caricatura... Entonces, pero si el musulmán percibe que tú tienes, entre comillas, mala leche, entonces tienes un problema grave, porque el musulmán entonces lo considera una ofensa radical a su fe. Pero es la intención lo que hace la ofensa, ¿eh? Cuando pasó lo de las caricaturas, lo primero que preguntó el imán afectado es: ¿tenía usted intención de ofender? La respuesta fue sí. Entonces, claro, entonces a partir de aquí ya tienes el bollo montado. La libertad de expresión ahora puede defender incluso el derecho que tienes tú a ofender a alguien. Tú puedes querer ofender a alguien y escribir una cosa para ofenderle. Y esto lo protege la libertad de expresión. Esto creo que sí que hay que revisarlo. Es mi opinión personal. Porque si no, difícilmente va a haber consenso en este punto. A mí se me hace difícil, ¿eh? Encuentro que es muy interesante, pero el bucear y buscar en el arcano íntimo cuál es la intención... Yo nunca, o quizás yo ando muy perdido, pero nunca lo he encontrado, ¿eh? Yo, los arcanos pertenecen tanto al propio ser que yo no lo puedo descubrir, salvo que se manifieste de alguna manera. Yo creo que la religión realmente, o los sentimientos religiosos, creo que la respuesta penal no debería ser compatible. Yo creo que debe prevalecer el tema de la libertad de expresión, la libertad de opinión frente a los sentimientos religiosos, porque si no, el problema es de límites,
antes lo estamos comentando, ¿cuál sería el límite? ¿Los sentimientos religiosos o los sentimientos políticos o las firmes convicciones como ser humano? A algunas personas les puede llegar a ofender el que se opine o que alguien defienda la pena de muerte, por ejemplo, mientras que a otros les puede resultar realmente ofensivo y un escarnio el que se utilicen las cosas sagradas como elemento jocoso. Y entonces entramos en un terreno realmente resbaladizo. Yo creo que ha de prevalecer esa capacidad de expresión frente a los sentimientos religiosos. Yo creo que los sentimientos religiosos pertenecen a cada uno y esos los tiene que guardar cada uno. Pero bueno, es una opinión que tampoco... Entonces, esto es, yo creo que es una pregunta trampa la que hace Luis. Amb un programa feí sempre meteu, i és que juga no només la intenció, sinó la percepció de l'altre de la teva intenció, que són dues coses diferents. No? Per tant, no és només quina intenció jo tinc, que la puc d'alguna manera posar de manifest, com en aquella qüestió, escolta, jo tinc la intenció d'ofendre'l, però que la puc desimular, però que està la percepció de l'altre, que escolta, jo em sento fes amb això que vostè ha fet. No? De tota manera, per completar el que dèieu vosaltres i per posar un subratllat, vosaltres mateixos heu dit que si la intenció es manifesta i clara i hi ha manera empírica de demostrar que hi ha mal a fer, és diferent de si s'oculta i està en un arcano, que deies tu. Però en molts casos hi ha manera empírica de demostrar que la intenció és de mala fe. I en aquests casos jo crec que s'hauria d'actuar. Perquè si és una cosa interpretable, llavors es pot defensar davant dels musulmans o davant de qualsevol altra comunitat de dir, bueno, escolta, no ho pots demostrar que té mala fe. Se'ls pot explicar i ells ho poden acceptar, això. El que no poden acceptar és que sigui una cosa ja descarada de mala fe, que es pugui demostrar que és mala fe i que és odi, voler generar odi contra aquella gent. Aleshores tenim un problema, si això és clar, i en molts casos és clar, per exemple, un cas molt... El pastor Jones, als Estats Units, quan crema l'Alcorà, ho heu vist això, crema l'Alcorà en públic, home, aquest senyor, a mi que em perdonin, aquí no... Es pot o no es pot demostrar la mala fe aquí? D'un senyor que crema l'Alcorà en públic i que invita tothom a cremar l'Alcorà, sabent i tenint els mil avisos de tothom, de les comunitats, del president dels Estats Units, i ell crema l'Alcorà. Aquí... pot o no demostrar? Jo crec que el límit seria, però és una opinió també ara sense meditar massa, seria incitar aquest exemple que has dit tu abans dels Estats Units, quan incites a que algú faci alguna cosa que passi del pensament a l'acció, jo crec que llavors sí que hi hauria una resposta penal. Si és simplement una provocació i es queda amb una provocació, doncs jo crec que no ha de tindre més transcendència, perquè d'Alcoràs n'hi ha molts i es poden publicar tots els que un vulgui. Però el pastor va incitar a cremar Alcoràs a tot el món, eh? No només als Estats Units, a tot el món. Hi ha una cosa també que tenia en compte i és el passar de la pretesa o real ofensa als sentiments i a les percepcions a altres tipus d'ofensa, que ofen els béns físics del teu cos. Perquè des d'aquest punt de vista, tu ho has dit abans, les ideologies podrien també apropar-se al sentiment religiós. La Roma crema una bandera, tornaria a ser el mateix. Vull dir, entra en un terreny que jo penso que quan entra en aquest terreny el principi essencial a preservar, i jo no soc jurista, ho sabeu perfectament, però això no impideix pensar, és que el bé a preservar és la llibertat. I que només que en casos, com dieu, molt greus, vull dir, el principi és delimitar-la el menys possible. I quan juguem amb els sentiments de les persones, el grau de l'ofensa pot estar en cada cas, ja no a nivell internacional, en una classe, en una aula, en un jutjat, és a dir, qualsevol manifestació pot ser considerada de forma clara i evident com una ofensa que està ofenent aspectes importants del meu ésser, de la meva ideologia, d'allò que penso, d'allò que per a mi és nuclear. Si a partir d'aquí ha de jugar la llei, entrem en un terreny, és evident que jo no tinc les respostes, però que em planteja uns interrogants gravíssims de com resoldre un problema que evidentment és i que tu has posat sobre la taula, però que d'altra banda podria portar a uns, com ho deia jo, a una espècie de tribunals d'inquisició actuals. No? No, això s'hauria d'evitar, però també és cert que el sentiment religiós no és com un altre sentiment de l'ésser humà. No és, perquè pel sentiment religiós hi hauria gent amb tota la història històricament que seria capaç de morir, però per un sentiment
d'un altre tipus, no. Però per la pàtria m'agradaria també. Per la pàtria poder també, però per un sentiment d'un altre tipus, de qualsevol, és a dir, és un sentiment d'un ordre diferent, potser semblant al de la pàtria i tot això, eh? I això no justifica res, però vull dir que hi ha una... Està, afecta la cosmovisió de la persona i el sentit profund de la seva vida. No és una cosa anecdòtica, superficial, és una cosa radical, profunda. I jo crec que... Jo penso, per exemple, en els sikhs, sikhs, musulmans, hindús. Això de la llibertat, la primacia de la llibertat, que tu molt bé apuntaves, no estan d'acord. No estan d'acord. Llavors aquí tenim un problema cultural de fons. Que no vol dir que no sigui solventable, eh? Probablement amb el consens i amb el diàleg es pot arribar també a trobar un camí. Però de totes maneres hi ha un moment en què algú té que marcar el límit, que jo crec que és la pregunta que estava plantejant el Lluís, no? On és el límit? Es poden transgredir aquests sentiments o simplement són sentiments? El que deies tu, sí que és veritat que el sentiment religiós és un sentiment molt potent, que forma part de la persona, però ara potser no tant, però ara estava jo llegint un llibre, L'hombre que passava los perros, que parla de Trotsky i parla del moment de Trotsky i de la revolta russa de principis de segle, i hi havia una convicció absoluta d'una creença, una mística, no? Equiparable possiblement al sentiment religiós, no? Ja ho has dit, ho acabes de dir. Sí, llavors clar, on està aquest, on podem deslindar el que és un sentiment religiós per l'aspecte transcendent o el que és un concepte ideològic de donar la vida per allò que un creu? I clar, també una reflexió feta aquí, sense xarxa ni res, jo crec que si és una opinió, l'opinió, encara que sigui ofensiva, encara que sigui provocadora, no ha de passar més enllà. Ara bé, si tu incites, si tu en comptes de dir cremeu el Corà, dius cremeu el musulmà, i hi ha algú que creme amb un musulmà o creme una església, llavors ja sí que és una regressió, perquè seria una incitació al delicte. A la vida humana, en contra de la vida humana, béns, contra la vida humana, o els béns. O els béns. Bé, no sé, jo crec que Lluís tenia la resposta a tot això. En aquest cas el problema està aquí, té raó. El problema està aquí. La llibertat d'expressió no para de l'exemple d'obra. Algú intervenció més? Ho dic perquè és interessantíssim, però estem abusant de l'horari i del compromís dels ponents. Jo, si em permeteu, tallaria aquí, deixem obert el tema perquè... Ara ho dic malauradament, no, afortunadament està obert. Això significa que n'hi ha vida. Quan les coses estan tancades és que estan mortes. Intentarem, dintre de les limitacions del centre, no només obrir altres temes, sinó continuar amb aquest tema. Va ser objecte, ho comentava abans, a nivell de jutges i magistrats i de jutgesses i magistrades, en unes jornades específiques a Poblet, no fa gaire, fa uns mesos. No valen tampoc tancar el tema, però valen avançar moltíssim. Jo vaig gaudir terriblement de l'oportunitat que em dona el càrrec de ser-hi amb tots vosaltres, avui també. Per tant, dos compromisos: un és de continuar amb aquest tema, un altre de fer-lo de forma especial pels jutges de pau, i el meu profund agraïment a vosaltres, però sobretot a vosaltres, perquè sense vosaltres no té sentit ni aquests senyors ni nosaltres. Moltes gràcies.